Bé, són uns resultats que evidentment no ens agraden, no són els que esperàvem, tant a nivell nacional com a la demarcació de Tarragona. Tanmateix, nosaltres creiem que com a Esquerra Republicana som un partit amb 93 anys d'història, que això és un pas més de la llarga història que volem continuar escrivint i que, com deia el poeta, els amors fan l'amor, les històries la història, i per tant això és un petit episodi més de la història d'Esquerra Republicana de Catalunya. Creiem que hi ha hagut una polarització molt gran en tota la campanya. Nosaltres, tot i sentir-nos encara molt orgullosos de tot el llegat republicà, del govern republicà, no hem aconseguit fer-nos un forat en aquesta polarització que hi ha hagut en la campanya. El president de la Generalitat, encara president de la Generalitat, ho ha dit clarament, no? Esquerra Republicana estarà al lloc que la ciutadania li ha designat, ara per ara, que és estar a l'oposició. Qui ha de liderar el partit o els possibles pactes no som nosaltres, per tant, nosaltres farem dignament allò que la ciutadania espera de nosaltres.